Què tal? Benvinguts a l'Ebre el dia, una nova edició d'aquest temps d'actualitat aquí al canal Terres de l'Ebre. En aquests debats dedicats a les eleccions municipals del proper mes de maig van passant per aquí diferents poblacions del nostre territori i avui ens anem a la costa del Baix Ebre. Allí ens trobem un municipi d'aproximadament uns 3.500-4.000 habitants, que és l'Ampolla, una localitat marinera. En tenim aquí darrere, al darrere, una bonica fotografia d'aquesta localitat. Una localitat que doncs, viu pràcticament del turisme, també una mica de la part marinera, però el turisme és la seva principal font d'ingrés. Parlem d'aquesta localitat, parlem de les seves inquietuds, de la seva actualitat, dels seus projectes de futur amb els dos candidats que actualment tenen representació a l'Ajuntament de la localitat i que presenten llista. Evidentment, hi ha partits que hi estan però que no presenten llista i altres que presenten llista però no estan a l'Ajuntament. Tal com marca la llei del Col·legi i el Col·legi de Periodistes, estan nosaltres aquells dos partits que es presenten a les eleccions i tenen representació actual a l'Ajuntament de la localitat. D'aquests dos partits són Junts per l'Ampolla i Esquerra Republicana de Catalunya. I aquí tenim els seus principals representants, els caps de llista d'aquestes dues formacions. Es acompanya el senyor Francesc Arasa, que és actual alcalde i candidat a l'alcaldia per Junts per l'Ampolla. Gràcies, Paco. Molt bones tardes. Nosaltres. Moltes gràcies a vosaltres. I també ens acompanya el candidat d'Esquerra Republicana a aquesta localitat, també regidor de l'Ajuntament, que és Antoni Galve. Què tal, Antoni? Gràcies Bona tarda. Per acompanyar-me. Bona tarda, gràcies per invitar-nos. Ja saben que en aquest debat hi haurà tres blocs, com venim fent habitualment, un bloc dedicat a Hisenda i la promoció econòmica, també un altre bloc dedicat a les infraestructures de la localitat i un bloc final dedicat als serveis a les persones. Dedicarem aproximadament 4 minuts a l'exposició de temes de cada bloc i després uns altres minuts doncs, a les rèpliques, contrarèpliques o a les matitzacions d'allò que es pugui dir. Anem a començar ja aquest debat, però abans del primer bloc jo, clar, us he de fer una pregunta perquè estem doncs, encara amb la ressaca de les eleccions generals, amb uns resultats a Catalunya que són claríssims, amb una victòria molt clara d'Esquerra Republicana, amb alguns repunts del Partit Socialista i una davallada de Junts per Catalunya. Són 15 diputats d'Esquerra Republicana, 7 que han atret els Junts per Catalunya i a la demarcació de Tarragona ho sabem perfectament, 2 diputats d'Esquerra Republicana i un que ha estat l'escó de Josep Rull per Junts per Catalunya. Així que anem a fer aquesta primera pregunta. Com valoren aquests resultats i com poden influir, senyor Arasa, en unes eleccions municipals molt properes a les eleccions generals? Estan pràcticament a un mes de les eleccions generals. Pot hi haure aquesta, com ho diríem, aquest rebufo de vot? Jo crec que són eleccions... Primer que res, pots felicitar, no? Perquè la veritat que ha fet un gran resultat Esquerra Republicana a nivell de país. Són 15 diputats i a nivell del Congrés també que són els 15 més sumats als 7 que tenia, que tindrà Junts per Catalunya, suposa 22 diputats, que són més dels que havia abans. Per tant, cal felicitar al partit que ha guanyat aquestes eleccions, que és Esquerra Republicana, i crec que això serà molt positiu de cara a defensar els interessos de Catalunya a nivell de l'Estat. Jo crec que a nivell municipal la gent sap ben bé diferenciar quin tipus de vot ha de fer en cada eleccions. Allí ho podem veure, hi ha hagut anys que s'ha apropat, que ha quedat per davant després de guanyar el partit que represento, o en segon lloc ha quedat l'última vegada ser Podemos, ha quedat Esquerra Republicana, o també ha quedat el Partit Socialista. La gent diferencia molt bé si són europees, si són generals, si són autonòmiques, és a dir, ara mateix a les últimes autonòmiques sé que Ciutadans va treure quasi 300 vots i en canvi ara s'ha quedat en 100 i escacs, però també vull dir que la gent a vegades pot ser en aquell moment el Partit Socialista remuntat, també a nivell local, i pot ser molt de vot socialista, va anar que ell va ser vot útil de cada ciutadà pel tema del procés, i a nivell de l'Ampolla també, els socialistes van baixar la meitat, en canvi ara han doblat. És a dir, que tot això depèn molt de la situació del país, depèn del tipus d'elecció que es fa. Per tant, no creu que sigui influenciable el resultat de les municipals? No, però que són totalment diferents. I per Esquerra Republicana? Bé, primer que digui, doncs, evidentment, ha sigut un resultat històric de cara al país. Mai s'havia obtingut aquest resultat, per tant estem molt esperançats i amb moltes ganes. Pel que fa al nostre cas municipal, evidentment
que és diferent. A més, totes les eleccions són diferents. Per exemple, aquí se presentaven, no sé, 9 o 10 partits i ara se'n presentaran 3 a l'Ampolla. Per tant, els votants seran els mateixos i hi haurà una concentració als 3. Una mitjana entre aquestes 3 forces. Clar, val? Però jo crec que sí, que ara hi ha una tendència, hi ha un rebufo, hi ha un camí marcat, diguem-ne. Situació de marques, no? Marques més fortes, marques més afeblides, també? Sí, és a dir, aviam, la marca no és que a nivell local i més a pobles menuts com el nostre, no és que pugui influir massa, val? No influeix massa, però hi ha una tendència. Hi ha una tendència que ara t'ha estat dient, escolteu, el país va cap aquí. Està ara anant cap a una banda, ara sembla ser que va cap a una altra. Potser la gent a l'hora de votar d'estos, diguem-ne, 9 partits que hi havia ara, i ara són 3, doncs potser es guiarà cap a una banda o l'altra en funció de la tendència, però evidentment s'ha de ser prudent, no podem dir quants aniran cap aquí, bueno, aniran allà, no podem... però jo crec que sí que influirà. Era una pregunta obligada, perquè com saben, fa pocs dies van vindre aquestes eleccions que des d'aquesta casa van cobrir de manera excel·lent, per tal de tots els professionals que treballen en aquesta casa, van donar la informació doncs, constantment i minut a minut de tot el que passava al nostre territori. Però anem ja a centrar-nos en l'Ampolla, anem a centrar-nos en aquesta localitat, amb les propostes de futur, en tots aquests blocs que a partir d'ara anirem desglosant. Així que comencem ja amb el primer bloc, que és Hisenda i Promoció Econòmica. Senyor Francesc Carassa, té 4 minuts per davant per fer un repàs d'allò que fa referència a la hisenda, la situació econòmica de la localitat i aquesta promoció econòmica de l'Ampolla. Com vulgui. Molt bé, moltes gràcies. Bueno, la veritat és que la situació econòmica de l'Ajuntament és molt bona. Estem en aquests moments a un 21% d'endeutament quan es pot arribar fins al 110% dels recursos ordinaris, per tant, la veritat és que la situació a nivell d'endeutament és molt bona i també estem pagant en aquests moments als proveïdors a 18 dies, el qual vol dir que tenim tesoreria i que estem funcionant perfectament en aquest sentit. En quant a impostos, portem molts anys sense pujar impostos, inclús el 2015 vam baixar l'impost de tracció mecànica, l'impost de circulació vam baixar un 10% i el 2015 vam baixar el tribut de la brossa un 6%, quan estàvem venint d'una davallada del 2008-2009 que es van retallar moltíssim els ingressos degut a la baixa dels impostos de circulació de les construccions d'obres i llavors hem sabut en aquests anys no haver de pujar ni d'incrementar en cap moment els impostos, sinó que com dia abans el 2015 es van poder baixar tant l'impost de circulació com el de brossa. I l'únic que tenim l'IBI també congelat, és a dir, l'únic increment que va fer va ser el 2016 quan el govern, perdó, el 2011, quan el govern de Mariano Rajoy va suprimir una part de les aportacions que feien, els tributs que passen als ajuntaments i es va obligar a incrementar l'IBI i poder-nos finançar en aquell IBI, és a dir, que era una mica en lloc de fer l'aportació a l'Estat que la facin els vies, no? I en aquests diners va ser com vam poder suplantar una mica la manca d'ingressos que ens venien a part de l'Estat. I que el 2016, quan això se va prorrogar durant diversos anys, el 2016 el govern va dir, bueno, o bé manteniu el que teniu, o bé incrementeu ja, si voleu, el valor catastral de les vivendes. Ara vam decidir mantindre, inclús vam baixar unes dècimes la taxa de l'IBI, el coeficient de l'IBI, per no incrementar les vivendes, perquè també era una manera d'ingressar-nos, però això també no solament afecta o beneficia, en aquest cas, el tribut de l'IBI, sinó també afecta el patrimoni. Per tant, aquella persona que li puja el valor de la casa no solament pagarà més IBI, sinó que també al moment de la declaració li suposarà un cost econòmic elevat. Per tant, jo crec que a nivell de finançament i a nivell d'hisenda estem molt bé, estem molt sanejats. Vam començar el 2012, teníem, per exemple, 1.900.000 euros de deute en els bancs i ara, després d'haver fet inclús en guany un préstam per fer el pavelló, estem a 1.100.000, és a dir, que el que deia abans, que estem al 21% d'endeutament, per tant, jo crec que la salut és molt bona, no? I la promoció, en aquests dos anys, m'ha apostat moltíssim per fer unes obres que beneficien o que vagin encaminat, com dius tu al principi, encaminades al sector turístic i al sector que nosaltres tenim més important, no? Des de fer un pavelló per a poder explotar el turisme esportiu, treballar moltíssim les promocions a fires, inclús aquest any, com a primer any, el 2019,
hem assistit, bueno, hem assistit a dos, en queden dos, a fires ornitològiques, per poder buscar aquest sector de turisme que tampoc no tenim i que el Delta existeix, per tant, el volíem captar. I també estem utilitzant moltíssim, quan a recurs econòmic, la potència de la gastronomia. La gastronomia de l'Ampolla, en uns anys, passava per davant molts de pobles i, en canvi, ara, no vull dir que siguéssim ja més reconeguts, però hi ha restaurants i hi ha una demanda a l'Ampolla de gastronomia que iguala quasi Cambrils o la Ràpita, inclús l'Ametlla, no? La supera. Per tant, jo crec que en aquest sentit han fet molta bona promoció i ha sigut bàsic l'anar conjuntament al sector públic i al sector privat per poder fer aquesta promoció, com deia, del que és la restauració, del que és la gastronomia, perquè és un element que la gent cada dia valora més. Un altre problema, el turisme, un turisme de qualitat, un turisme familiar, un turisme que busca la natura, i per tant, una de les coses que hem de potenciar moltíssim és la gastronomia, i també ho hem fet durant aquests 4 anys. Molt bé, doncs pràcticament has esgotat aquests 4 minuts. Ara tens 4 minuts el senyor Galve per tal d'explicar el seu posicionament sobre el tema d'Hisenda i també de la promoció econòmica de la localitat. Sí, en primer lloc agrair l'oportunitat que tenim aquí de debatir, perquè aquesta oportunitat realment durant els últims 4 anys no l'hem tingut. Aquests 4 anys, els últims 4 anys, allí on se tenia que debatre, que és el ple municipal, no hi ha hagut aquest debat. Ara jo per això agraeixo al canal Terres de l'Ebre que ens dona aquesta oportunitat. Evidentment estic molt en disconformitat en el plantejament que ha fet el senyor Assa, per moltes raons. L'únic que accepto, diguem-ne, o estic conforme, és en què estem bé econòmicament. En aquest 21% del document. Això és indiscutible, i és indiscutible perquè acció que s'ha fet al poble sempre ha estat acció subvencionada. Per tant, evidentment, recursos del poble no s'han ficat i sempre hi ha hagut, només s'ha invertit en el pàrquing, que es va demanar un préstec d'1,5 milions, i llavors ara s'està reduint i ara s'ha fet un altre préstec del pavelló poliesportiu. Llavors, els recursos econòmics estan intactes i perfecte. Puntualitzar també que no és cert tampoc que no s'hagin pujat els impostos. És més que s'hagin baixat. S'ha de tindre en compte que el 2012 l'IBI concretament se va pujar un 10%, és a dir, se va passar del 0,79 al 0,86, al 869, això és un 10% més d'increment. Després sí que s'ha tornat a baixar al 0,86, però clar, això és una rebaixa de l'1,04%. O sigui, havien pujat el 2012 un 10% i després l'han baixat un 1%. Per tant, no és cert que haguessin baixat els impostos. Nosaltres el que tenim previst és a dir, fer participar més a la part privada que pas al que és l'Ajuntament. Nosaltres no volem substituir el que és la iniciativa privada. A la iniciativa privada s'ha d'estar al costat, però no s'ha de substituir. És a dir, aquell comerciant o aquella agrupació de comerciants, hostalers, etcètera, han de tindre la iniciativa pròpia i no que aquesta iniciativa arrenqui del propi Ajuntament. És a dir, si s'ha de fer una fira, si s'ha de fer unes jornades, han de ser el propi sector qui ho inicia. És per això que nosaltres el que hem vist estar ara és això, la iniciativa era l'Ajuntament. I la part privada anava molt condicionada a aquestes fires i a aquests eventos. Tornant al tema de la hisenda, de com estem d'allò, tenim molts diners perquè abans d'entrar a plató ho estàvem parlant. És a dir, hi ha puntes de gent a l'agost, de 12.000 a 14.000, que com ho fem de cara als serveis? Home, clar, el que estic fent és, ho estic mirant al revés, és a dir, aquests 14.000 o aquestes 6.700 o 7.000 vivendes que hi ha, estan pagant tots un IBI per a 3.500 habitants. És a dir, clar, hi ha molt de diner, diguem-ne, que no n'estan fent ús molta gent, que només està fent ús, diguéssim, 2 mesos. La resta, en aquest diner s'està beneficiant, diguéssim, o satisfent els serveis de la gent que viu tot l'any allí. Llavors estem molt bé econòmicament.
Per això... Sí, vull dir que pràcticament li acaba el temps, si vol després té un altre minut per continuar, vale, sí, però sí, queda, ara és el temps del sí. Senyor Paco Arasa, jo li volia... perquè tenia 5 cèntims, sí, quan vulgui. Sí, una mica respondre el que deia el senyor Antonio, és a dir, home, hem fet els plens que havien de fer-se i bueno, els plens es porten els temes, es debaten el que s'ha de debatre i discuteixen, vull dir, no, allò que passa per Junta de Govern, que té competències, passa per Junta de Govern i les que passa per ple, passa per ple. Diu que dia que no, que moltes obres que s'han fet, tot això que han fet d'obres, que la majoria hi ha diners perquè han sigut subvencionades, és a dir, no és cert, és a dir, el 80% de les obres que han fet, estos 4 anys que rondarien els 3 milions d'euros, han sigut en un, diria que un 80-90% dels diners que teníem de les multes urbanístiques que es van ficar. És a dir, l'única subvenció a la Diputació és el camp de futbol, que és de l'anterior legislatura, per tant no, i en aquests moments l'única subvenció que hem rebut són els 400 o 500 mil euros del PAM, que a part el número 2 que me'n recordo, per a fer el pavelló. Però estem parlant que a part d'esta subvenció i una de camins, la resta d'inversions que ronden els 3 milions s'han fet en diners propis de l'Ajuntament, en fons que teníem en tot cas en estalvi i per tant en recursos propis de l'Ajuntament. Que l'IBI no s'ha pujat, que és mentida que no s'han pujat els impostos, ho he dit, no sé si ho ha entès vostè, crec que no m'ha escoltat bé, jo he dit que nosaltres l'havien congelat i que es va pujar l'IBI perquè el govern ens va obligar, el govern de Mariano Rajoy, és a dir, no el van pujar, però em va dir, pugeu l'IBI sí o sí i vos llevem l'aportació del fons que fem. Per tant, no va pujar l'Ajuntament i la decisió de l'Ajuntament, sinó que va ser una imposició per decret del govern central de l'Estat. I bueno, jo crec que el sector privat a l'Ampolla, jo que si està dient d'una manera com si el sector privat de l'Ampolla no fos actiu o no es preocupés. Nosaltres hem col·laborat en el sector privat, però sempre en tot allò que ha pogut ser possible en iniciativa del propi sector privat. Per tant, no crec que el sector públic estigui estirant del privat i que el sector privat estigui paralitzat. En el seu temps. Sí. Tema promoció econòmica. Tema promoció econòmica, deixant ja davant dels impostos. Aquí l'única promoció econòmica que s'ha fet durant aquest temps és de cara a dos comerços i dos senyors de l'Ampolla, res més. Per què ho dic això? Perquè si mirem i tot el que gira l'Ajuntament en quant a serveis i d'això, si mirem el que és la llista electoral d'ara fa 4 anys, del 2015, si mirem la llista electoral, tot empreses relacionades en aquella llista, de persones relacionades de la llista, sigui familiars, amics, pares i fills, tot allò ha mogut directament 2 milions i pico per a estos establiments, esta gent. I indirectament quasi 2 milions més. És a dir, aquesta és la promoció econòmica que s'ha fet. S'ha fet una promoció econòmica per a 4. Hem dit abans que l'activitat principal de l'Ampolla és l'atractiu turístic. O sigui, el turisme que després comporta el que és l'hostaleria, etc. Hem de pensar que per a conèixer l'Ampolla, que s'ha de reconèixer, estem en un lloc privilegiat, però per a conèixer l'Ampolla com està, si està bonica o no ho està, no es pot vindre a les 12 del migdia d'un diumenge a fer el vermut i marxar. Per a saber si l'Ampolla està com ha d'estar, s'ha d'aixafar els carrers, s'ha de viure, s'ha d'estar allí. Si mirem, per què? Perquè no és només la fachada marítima el que és. El turisme que ha vingut, el que s'ha vist i s'ha sentat a una terrassa és això. Això és un camió que està tots els dies a l'estiu traient el que és de les cloaques embossades. Tot l'estiu. Això és la imatge, si us fixem aquí, hi ha dos establiments als quals se li planta cada dia això davant. Aquesta és la imatge que diu. Segurament hi ha moltes més coses, hem de continuar el debat. I només simplement, això és una foto feta d'una terrassa de la recollida de la brossa selectiva. Per tant, aquest és el tema. Suposo que al final vostès poden utilitzar el temps per al que vulguin. Si després en l'altre bloc vostè vol començar responent o vostè vol continuar, però el que sí que hem de fer ara és canviar de bloc, perquè si no, no ens donarà temps per parlar d'allò que volem parlar en aquest debat. Hem vist que aquest tema està interessant, el d'Hisenda i promoció econòmica. Anem a veure què passa amb les infraestructures.
Doncs en les infraestructures comença vostè ara, senyor Gálvez, té 4 minuts per parlar de tot allò que fa referència a les infraestructures de la localitat, allò que creu que s'ha fet, que s'ha de fer, que s'ha fet bé, que s'ha fet malament, el que vostè proposa. Sí, sí, a veure, en quant a infraestructures, primer el que tenim que saber és identificar el model de poble que volem tindre. He dit abans que l'Ampolla no només és la fatxada marítima. La foto que estem veient aquí és molt bonica, però veiem la fatxada marítima. Hi ha altres coses al carrer. És a dir, a la mateixa fatxada aquí, el passeig central, hi ha el carrer de detrás mateix, està com està. Això és arreglar, tindre en compte com estan les infraestructures. Ja ho he dit abans, una principal infraestructura és arreglar això. No tant fer un pavelló que tenim ja dos pistes, una coberta i l'altra descoberta, i gastar-nos 2 milions d'euros en un pavelló. Com arregla això, a què es refereix? A tot les cloaques, diguéssim, el que és la clavegram, cada 2x3... Sí, la càmera, que si no... Cada 2x3 el clavegram està embossat. Això, en això potser ja hem tingut que destinar els 2 milions d'euros que teníem destinats per al que s'ha fet el poliesportiu. També tenim aquí una foto molt, molt interessant en quant a infraestructura. És una infraestructura que és el pitch and pad, això, que és un golf que havia de ser també una atracció, i es va dir que era un principal atractiu turístic, el senyor alcalde ho va dir en un ple. Això és, que bonic és, veritat, això és com està avui. Això és com està avui. Això està... és un desert, això és tal com està avui. Aquestes són les infraestructures. Per què també diem les infraestructures? L'infraestructura, el que és la façana marítima, és que li porta fotos perquè s'ha de veure. No vos quedéssim en la foto només, en la foto de les bosses de basures, que això és gent que ho ha llançat, que no tira allò. El que és mirar la part de baix. La part de baix és la brutícia que hi ha, i si veieu, està a la mateixa façana marítima. Això és la brutícia que té, això és el que són infraestructures i carrers que s'han d'arreglar. Això són carrers que s'han d'arreglar, aceres que s'han d'arreglar. Aquestes són les aceres que s'han d'arreglar. Això és una acera, este garrofer al mig de l'acera no ha sortit en un dia. Este garrofer al mig d'una acera, això no surt en un dia. Això. En definitiva, el que vinc a dir és que tenim que fer unes infraestructures que dignifiquen el poble. Hem dit abans, i torno a repetir-ho, repetiré 100 vegades, si cal, que estem en un poble privilegiat. I és tot el poble. Estem en un lloc privilegiat i el poble ha d'estar tot arreglat. Hem de tenir uns accessos correctes al que són a les urbanitzacions. Tenim que arreglar tots els camins, no els d'uns quants. Tenim que arreglar els accessos que puguin anar a la platja. Mira, un simple exemple. L'Ajuntament del Perelló ha fet una carretera que per anar a les seues platges, que tira uns 7 quilòmetres, allò és una meravella. Nosaltres no ho sabem fer del poble a Cap Roig, que són 1,5 quilòmetres. No ho hem sabut fer, això. I mira que s'ha insistit, s'ha fet pedaços, però no hem pogut aconseguir-ho. També acondicionar de cara a la gent els accessos entre el barri de dalt, que nosaltres diem, i el barri de baix, que travessa la via. Hem de pensar que una persona que visqui a l'altura de l'estació i vagi en un carret de crio o en un carret de compra, per anar al supermercat, el tí a 50 metres, té que fer una volta anar a fer 300, perquè no té l'accés. Té accés a unes escales, però si va en cadira de rodes, si va en un cotxe de crios, ja no pot passar per allà. Molt bé, després continuarem amb totes aquestes peticions o aquestes proves documentals que ens portava el candidat d'Esquerra Republicana. Ara té temps per parlar d'infraestructures i per rebatre o batisar tot allò que s'ha dit des d'Esquerra Republicana. Jo, per abans d'explicar una mica les infraestructures que hem fet fins ara, dir-li al senyor Antoni que me sona que es passeja molt poc el poble, perquè dir que no està bé a la façana marítima se passeja poc. I per això hauria de treure algunes fotos, perquè veig que algunes fotos tenen més d'un any. I sap que m'ha recordat una mica a les Arrimadas quan està al Parlament, a la torre. M'ha recordat molt a les Arrimadas i pot dir que té alguna ideologia pareguda. Nosaltres hem treballat moltíssim
les infraestructures, pensant sempre en el sector turístic i pensant sobretot en el desenvolupament del poble. Estem acabant ara mateix unes obres del CAP, unes obres que rondaven els 350.000 euros, en una adequació que col·laborava també l'Institut Català de Salut en CatSalut en més de 100.000 euros durant-lo, és a dir, que era una obra que fem conjuntament l'Ajuntament i la Generalitat, el Departament de Salut. Hem acabat ara, ja aquesta setmana, començar els entrenaments al nou pavelló, per un valor de 1.800.000 euros, per tant, un pavelló que donarà cabuda al futbol sala masculí, al futbol sala femení i a un gran equip que tenen de gimnàstica rítmica que inclús van classificar i van assistir al campionat d'Espanya que es va celebrar l'any passat, més o menys si era Múrcia o Alicant, no? Infraestructures que s'utilitzen perquè no solament per a aquests equips, sinó que pensant en aquesta promoció econòmica, parlem a l'altre ple, a l'altre bloc, vull dir, pensem que allò es pugui utilitzar inclús ara a partir del mes de maig, durant 4 caps de setmana, uns col·legis, unes empreses que venen de València a utilitzar el pavelló i estan situats a l'hotel de Cap Roig i les Oliveres del Perelló també, i això suposa que és una promoció econòmica de cada poble poder utilitzar aquestes infraestructures. Hem fet el carrer d'Avinguda Lluís Companys, que també en valor de quasi 400.000 euros, i hem fet totes les infraestructures que beneficien al poble, que servissin per a seguir-se promocionant i per a aquesta font d'ingressos tan important com és el turisme, com és el sector de la restauració, pugui tirar cap endavant i poguéssim fer aquests passos importants. Hem fet una ruta de bases d'interior, hem fet uns parcs adaptats per als crios de novetat, hem fet unes rutes també de salut per a la gent que està practicant la gimnàstica, la gent de la tercera edat. Per tant, hem fet moltes infraestructures que són molt necessàries i sempre hi ha petites coses que s'han d'arreglar i que normalment anem reparant, però bueno, totes aquestes fotos que ensenyaves n'hi ha que no són antigues i que no tenen cap sentit. Parlava també de la carretera de Cap Roig, que no l'hem arreglat. És a dir, allò és un pla parcial i per tant allà l'Ajuntament per entrar legalment és complicat, ho han de desenvolupar els veïns. I no deu estar tan malament la carretera que va a Cap Roig quan a les últimes 4 assemblees que hi ha de veïns m'han felicitat i m'han aclamat. Per tant, l'última assemblea que no vaig poder anar-hi els va doldre molt i ara per enguany ja m'han invitat perquè si soc alcalde de l'assemblea i puc assistir-hi. Per tant, no deu estar tan malament els accessos a la platja de Cap Roig, a la regió de Cap Roig, i tan malament a les Oliveres, perquè estan dient que han arreglat la carretera que va del Perelló a les platges, però quan passen tots els autocars que van a l'hotel del Perelló, les Oliveres passen per l'Ampolla, per tant, no deu estar tan malament. Molt bé, li queden uns segons, després els aprofita si li sembla bé, però ara és el torn de rèpliques. El senyor Galve, Esquerra Republicana. Sí, a veure, el tema de la carretera de Cap Roig, el primer que vam dir, el primer pleno que vam entrar nosaltres a dir, el primer pleno, vam dir la carretera de Cap Roig és un desastre, s'ha d'arreglar. Efectivament, era un desastre. El senyor alcalde en aquell moment ens va dir la carretera està bé. Si estava bé, perquè s'han fet les actuacions que s'han fet després. Unes actuacions que només ha sigut parxejar, perquè, evidentment, autobús que passava per allí no podia passar després un cotxe i s'entravessaven. Per tant, ara s'ha fet una miqueta decent, però hem de saber que és la carretera interior que més passa. També vam dir també des del primer moment, i ja ho portàvem a campanya anterior, que era dignificar l'accés a l'Ampolla via pel Roquer, és a dir, entrant de Camarles. Ara es comencen a fer obres, després de 4 anys, i no després de 4 anys, després de 30 anys. S'ha fet un nou pavelló, i està fet, no podem dir res més. Nosaltres no estàvem d'acord que primer el que volíem fer era destinar els 2 milions d'euros estos a arreglar el que és el tema del clavegueram. Tema del clavegueram, que s'està gestionant per una empresa que té el contracte d'adjudicació caducat del 2013. Quan nosaltres vam reclamar com és que aquí no es torna a licitar això, ens va dir abans de finals del 2017 es tornarà a licitar. Aquí està, porto per escrit aquí. Evidentment estem a mitjan 19 i aquí no s'ha licitat res. És una empresa... Sí, acabes? Sí, és una empresa, queda molta cosa, però bé. Després seguim. Vale. És una empresa que factura vora 1,5 milions d'euros l'any. Ben bé s'ha pogut fer una inversió en aquest tipus. Ara ne farà una d'un depòsit,
una part del dipòsit, però després de 25 anys que està actuant aquí, o de 20 anys que està actuant aquí, ha invertit 280.000 euros, crec que és molt poquet. Molt bé, al mateix temps que ha donat vostè, li donarem també al senyor Grassa perquè faci la rèplica, que li va venir alguns minuts anterior de l'anterior intervenció, per tant, pot aprofitar aproximadament uns 3 minuts 4. Molt bé, jo era simplement una, remarcar potser algunes de les dimensions que abans no havia dit, no? I que, bueno, en la línia del que he dit, a part de dotar l'ampolla en aquesta infraestructura que és el turisme, també hem pensat moltes vegades en la gent, no? En les persones, no? Ho dia també el senyor Antonio, estem fent el camí del Roquer, que és una inversió de gairebé 100.000 euros, i la fem ara perquè van tenir una subvenció del Departament de Governació i me la van donar per al 2019. Per tant, hem d'aplicar aquesta subvenció, la van demanar el 2017 i me la van otorgar per al 2019, i és la que estem fent ara, que unirà la zona del Mirador del Delta, que és l'organització que hi ha amb el casc urbà de l'Ampolla. Hem dotat a l'escola, que no sé si n'hi ha moltes a les Terres de l'Ebre, amb aire condicionat a l'escola, perquè és una escola bastant maca, però el problema que té és que és molt de vida, i llavors a l'estiu, el que és el maig-juny, amb el canvi climàtic, molt abans ja comença a fer molta calor, no? I estem dotant, i ara acabarem el setembre-octubre, de dotar a tota l'escola en aire condicionat per a que els crios puguin gaudir. Hem dotat també al poble de 7 desfibriladors, un que porta la policia local, el cotxe, i 6 més que estan instal·lats pel poble i connectats en un conveni que han fet al 112. És a dir, tota una sèrie d'inversions que no solament és important, que ho és, i jo la remarco molt, la inversió, com només en parla el senyor Antonio, del pavelló, sinó que han fet altres petites inversions que han sigut molt necessàries, que han sigut molt interessants i que beneficien no solament el turisme que ve, sinó que també beneficien a la gent de l'Ampolla, perquè hem de pensar moltíssim que l'important és que l'Ampolla, que vivim del turisme, però també el ciutadà que està tot l'any a l'Ampolla no ha de ser un problema el turisme, no? Com a vegades hem vist altres llocs que el turista és la gent se queixa perquè els molesta, el que sigui. Per tant, hem de buscar donar aquest servei a la gent de l'Ampolla i al mateix temps que això serveixi per a potenciar el nostre polígon industrial, que és el turisme, que és el sector de la restauració i que és, per tant, el que hem de potenciar. Molt bé, doncs fins aquí ha arribat aquest segon bloc d'infraestructures. Segurament se queden moltes coses al tinter, però després podem aprofitar, no es preocupi. Si al final vostè vol afegir algunes coses, com si també el senyor Arasa vol afegir algunes coses, tindrem temps, però anem seguint els blocs que havíem preparat i ara toca els serveis a les persones, on s'inclou, ja ho saben, sanitat, joventut, gent gran, serveis socials. Tercer bloc. Ha començat l'anterior bloc vostè, comença ara el senyor Arasa en aquests 4 minuts per parlar de tot allò que l'Ampolla està fent, o està preparant, o ha fet, de cara als serveis a les persones. Bueno, hi ha alguna cosa potser ja hem comentat, no? Però sí que hi ha alguna que encara podem remarcar, no? En aquesta legislatura hem incrementat el que són les aportacions i les subvencions als llibres, que abans només era primària. Aquest any ho estem fent també per a l'ESO i per al batxillerat, per tant, hem ampliat el ventall de gent que se pugui beneficiar de l'Ampolla, que pugui tindre aquesta subvenció de llibres. Hem creat aquest any 2019 ja el xec nadó, amb 150 euros per a la gent que tingui un crio i es pugui servir una mica com a ajuda, i fent tot aquest serveis i obres que fem que beneficien moltíssim a la gent. A la gent gran l'estem també cuidant moltíssim. En el cas del parc de salut, ja tenim per a la gent gran 2 dies a la setmana o 3 que hi ha un parc de salut a l'Arenal i fiquem un monitor perquè la gent pugui practicar aquest tipus d'activitat i se pugui beneficiar la gent de l'Ampolla. Estem fent tota una sèrie de coses que sempre a prop de la gent, no? Perquè volem que la gent tingui tots aquests servicis i que, per tant, se'n aprofiti també d'aquestes infraestructures que donem i que preparem per al turisme, doncs també que se'n pugui aprofitar la gent de l'Ampolla. I la nostra idea sigui col·laborar moltíssim amb les entitats. És un teixit social que manté també viu el poble i, per tant, totes aquestes activitats que fan des dels bogadors, els amics dels cavalls, tota una sèrie d'entitats que fan que a l'Ampolla es vagin fent moltes activitats i per tant l'Ajuntament sempre està molt al costat d'aquestes entitats perquè puguin fer les seves activitats i puguin tirar endavant amb les seves propostes. I ens preocupa molt el dia a dia de la gent, és a dir, si important són les infraestructures, important és el que poguessin fer per a aquesta gent. I la prova és que jo intento el màxim possible poder ajudar la gent, poder col·laborar amb ells i donar solució a tots aquests problemes que la gent li plantegin el dia a dia, perquè de vegades pensem en grans obres, en grans coses, però la gent que viu a
l'ampolla també té aquests petits problemes, aquelles petites coses que s'ha de solventar, no? I ens preocupa moltíssim que a nivell de serveis, ara també de cara a la pròxima legislatura, els crios que tinguin de menys d'un any els farem gratuït a l'accés a la guarderia. Fins a un any no pagaran la guarderia. És a dir, estem intentant mirar i tenim un nivell de serveis que crec que és d'envejar. Si comparem amb altres pobles, parlant del que diem al principi, que no s'han incrementat els impostos en 8 o 9 anys. Per tant, aquests serveis els estem mantenint, el menjador escolar, el servei d'acollida, els campus que fem, és a dir, fem tota una sèrie de serveis que la gent se pugui beneficiar i que en pugui treure un bon ús i sigui positiu per a ells, i com a novetat de cara a la pròxima legislatura ficaríem aquesta gratuïtat per als crios que entren a la guarderia en menys d'un any. Doncs aquestes són algunes de les aportacions que fa respecte als serveis de les persones, aquesta tanda que ha tingut, aproximadament ha consumit uns 3 minuts, 3 minuts i poc. És el senyor Galve qui té ara l'oportunitat des d'Esquerra Republicana de parlar d'aquest tema dels serveis a les persones. Sí, gràcies. A veure, nosaltres el primer que tenim en compte són les persones. És a dir, el servei de les persones efectivament tenen que ser per a les persones, però per a totes les persones. I el primer que volem erradicar és el concepte estos són dels nostres, estos no ho són. Este concepte nosaltres l'erradicarem perquè nosaltres ho farem per a tots, perquè tots són iguals. Dit això, parlem de les... Primer que res, és a dir, nosaltres evidentment no hem pogut fer cap servei a les persones. Este Ajuntament ha governat durant 30 anys en majoria absoluta, l'oposició poca cosa ha pogut fer. Aquestes petites coses que estan dient, evidentment, no les ha implantat l'oposició. Però sí que les ha fet implantar. Les subvencions als llibres escolars estaven en un 30%, 33%. Ara hem anat pujant, nosaltres estem demanant molt més. Nosaltres vam entrar demanant el 75 i avui ja demanem el 100, perquè ens ho pot permetre això. Hem parlat abans de la bonança econòmica que tenia l'Ajuntament. I és cert que la té, la bonança econòmica. L'últim exercici liquidat que tenim nosaltres dades, que és el 2017, perquè encara no ens han entregat el tancament del 18, hi havia 4 milions a caixa. De romanent. A caixa hi havia 4 milions pels bancs, 4 milions d'euros. Un milió a plazo fijo. Entens tu que fa un milió d'euros a plazo fijo en un ajuntament, però allà estan. Evidentment, hi ha diner, hi ha solvència. Això ningú està discutint. Per això se poden fer moltes més coses. I nosaltres el que diem és que les partides s'han de gastar. Les partides pressupostàries que es destinen per a qualsevol cosa s'han de gastar, si no per a què es pressuposten. I sobretot les destinades al servei a les persones. Ficaré simplement un exemple del que són les actuacions de protecció i promoció social. Mai han passat del 6% del pressupost i cada any ha anat baixant. Hasta ara les actuacions de protecció i promoció social estem portant, ja ho vam explicar a l'últim ple, estem portant acumulat un 9% negatiu, és a dir, cada any baixem. Un exemple que és molt significador i molt clarificador. Hi ha una partida que li diem ajut humanitari. Aquest ajut humanitari cada any ens sobren diners. És un ajut que fas, per exemple, a Càritas, etcètera. A preguntes nostres, el senyor alcalde contesta dient que ha parlat amb els presidents d'aquestes entitats i diuen que ja no els fa falta més diners. Això és estranyíssim. És a dir, que una entitat com Càritas li digui a un ajuntament no em fa falta res més, no cal que m'hi dones més, això és increïble, no s'ho pot creure ningú. El que diu aquesta gent és donar-me el que pugues. Això sí que ho diuen, que no em donis res més no s'entén. Les escoles. També és sorprenent que el menú diari que paguen els crios sigui d'import més elevat que el que paguen els mateixos professors. Els crios allí tenen pares que alguns treballen i altres no treballen. Paguen un preu superior a la dels professors, que aquests sí que treballen i se ho poden pagar. Van començar, per exemple, el que diem, nosaltres podem fer de cara a persones, i sobretot i especialment a les més vulnerables, que és la gent gran, el que són ajuts, bonificacions en quant a l'IBI. Hem de pensar que una persona gran, està jubilada o cobra una pensió de viudetat, etc., cobra una pensió molt justa, que pagar l'IBI ja és una mensualitat. Evidentment que hi ha pensions que són de 1.500 euros, n'hi ha que també són de 500 i 600 euros. Pagar un IBI de 300 o 400 euros és una mensualitat. A aquesta gent se'ls ho ha de mirar, se'ls ho ha de bonificar. No hi ha cap bonificació d'IBIs. Justament perquè tenim una bona solvència econòmica,
tenim un deute que ens està devent i l'estem aguantant de més d'un 1.400.000 euros. Val? El que nosaltres fem és destinar recursos per al recobro d'aquesta quantitat i ficar-los al carrer altra vegada per a que la gent se'n beneficia. Molt bé, doncs seguirem després. Torn per a vostè, senyor Arasa, té aquests 3 minuts aproximadament. Sí, el que deia una mica el que estava dient el senyor Antonio, hi ha coses que ben bé no són xats, és a dir, em diu que la despesa social ha baixat. La despesa social no ha baixat, sinó tot el contrari, no? Nosaltres col·laborem sempre amb mans unides en el tema dels projectes que fan a l'Àfrica i el que ens porta a mans unides com a tal és un projecte que se paga entre diversos ajuntaments i ve determinat per la petició que ens fa a mans unides. Després sí que hi ha una partida general que és la de l'ajut humanitari que a vegades no s'esgota. Ell diu que és increïble. Bueno, el president ha canviat ara, doncs parles amb Joan, l'expresident de Càritas, i estic cansat de convocar-lo al meu despatx. Si algú me preocupa, jo sempre surt per la gent necessitada i quan ha hagut algun problema intento sempre solventar-lo, i això ho faig cada dia. I estic cansat de cridar-lo i dir, escolta, vas rebre una subvenció, estem el 30 d'agost o estem el 15 de setembre, com ho tenim per acabar l'any? No, alcalde, tranquil, perquè heu rebut una aportació privada, perquè estem molt bé, el dia que necessitaré t'ho demanaré. I això, el que llarem i farem un debat tots tres, perquè pugui demostrar que no és veritat el que esteu dient. És a dir, que són diners? Bueno, si no hi ha més demanda, no hi ha més ajut, nosaltres sentim el que podem ajudar de llibres, del que he dit abans, és a dir, el xec nadó, això ho fem, per tant, si hi ha unes partides que no s'esgoten, doncs perquè hi ha altres aportacions o perquè les entitats a vegades se busquen la vida, però que l'Ajuntament sempre està al costat de les entitats en els temes socials i quan necessita una cosa o una solució, quan a una persona se li ha tallat la llum, quan a una persona ha tingut un problema, l'assistenta social, que depèn del Consell Comarcal, el primer que fa és pujar al meu despatx i buscar una solució. I hem trobat solucions immediates, del mateix dia i en mitja hora. És a dir, en cap moment estem desatesos. Que al final de l'any han pogut sobrar alguns diners? Bueno, han sobrat. Però que hi hagi algú que hagi hagut de marxar cap a casa o que tingui un problema i no se l'hagi solucionat, això en cap moment ha passat en aquests 4 anys i no passarà mai mentre jo sigui alcalde. El seu torn. Sí. A veure, continuant en el mateix que m'havia quedat abans, no solament les persones grans, que en parlen bastant les persones grans, hem de recordar que a inici de la legislatura, quan ja feia un any que la llei que deia que abans de tallar la llum en un o altre o l'aigua en un o altre, parlem-ne, la comissió de govern donava autoritzacions per a tallar l'aigua. Això ho vam discutir-ho, fins que al cap d'un any us vau donar compte que s'havia de frenar això i fer l'informe que tocava pels serveis socials. Dit això, s'ha parlat que s'ha fet un CAP, o s'ha fet el CAP, correcte, s'ha fet un CAP, però nosaltres ja ho vam dir-ho, el CAP sí, però s'ha d'omplir de personal mèdic. Ens fa falta, que té una carència brutal del servei de pediatria a l'Ampolla, probablement és a tot arreu, però a l'Ampolla especialment. Se mos ha dit, això és qüestió del Departament de Sanitat, si era qüestió del Departament de Sanitat, tot el que vulguéssiu, però és la gent de l'Ampolla qui ho està patint, que no té un pediatre. Després, no només la gent gran que m'està parlant i la gent desatesa o amb pocs recursos econòmics, la joventut s'ha de recuperar algun espai per a fer que la joventut faci el seu ús per a les seves activitats culturals, lúdics, etc. No hi ha un punt de trobada de la joventut allò on se pugui per a fer les seves activitats, les activitats una mica organitzades en quant a activitat cultural, etc. Sí, alguns van a la biblioteca, però un espai físic per a ells, això no existeix. En definitiva, el que nosaltres pretenem és que hi hagi una participació ciutadana que avui no hi ha, que cada un pugui dir les seues necessitats, nosaltres facilitar aquestes necessitats i donar-li resposta, no resposta individual, que també en aquell que es queixa l'ajudem, aquell que es queixa l'hem d'ajudar, però és que hem de tindre una planificació perquè abans que mos se queixen, i hem de tindre unes bonificacions, unes reduccions, un pla preestablert per dir, escolta, si passa alguna cosa, si hi ha a un sector de gent que cobra fins aquí, estic parlant ara de jubilats, que cobren una pensió fins aquí, ajudem-los,
fem-li ja una bonificació, no esperéssim que vinguin ofegats. Ese és el tema. Molt bé. Alguna rèplica al que s'ha dit? No, jo simplement que nosaltres planifiquem tot l'any tot el tema de la gent que està necessitada, no és que estem esperant que algú no pugui pagar algú i que vingui a l'Ajuntament, sinó que això ho tenim tot planificat i, per tant, que no donem solució només a última hora i de manera improvisada, sinó tot el contrari. Molt bé, és que us sobra una bossa d'uns aproximadament 6-7 minuts, així que si s'han deixat temes per parlar, com vostè, o segurament vostè té altres temes que aportar, tenen ara 2 minuts i mig cadascú per poder aportar altres temes que s'han quedat al tinte. Sí. Com vulgui. Sí, gràcies. No, simplement perquè torno una miqueta a lo que és la promoció econòmica d'abans. Hem parlat de l'atractiu turístic de l'Ampolla, l'hostaleria, etc. Però també hi ha un diguem-ne, una activitat cultural. És a dir, aquí a l'Ampolla només se fa una vegada a l'any, una setmana cultural, però només se nombra i poc aquesta cosa més. Nosaltres el que teníem preparat, diguéssim, i la intenció és de fomentar-la la cultura tot l'any. I posaré un petit exemple del que és l'atractiu turístic cultural, històric, etc. Recentment, estem parlant de potser fa 6 mesos, perquè això el temps passa volant, a Flix van trobar unes trinxeres, ¿vale? Aquella gent molt contenta d'haver-les descobert, aquelles trinxeres, perquè allò els donava una vistositat i que la gent pogués anar a veure o a visitar. A l'Ampolla això també ho hem tingut. I dic ho hem tingut perquè no ho tenim. Nosaltres quan sabem que tenim una trinxera d'aquest tipus, l'únic que li fem és ficar-li ciment damunt, ficar-li un hotel dalt, hotel que està tancat tot l'any. Això és el que fem nosaltres a l'Ampolla. Això és el que hem fet nosaltres a l'Ampolla durant aquests 30 anys. Unes trinxeres que les hem cobert de ciment i allà hem ficat un hotel. Hotel que està tancat, que només obri dos mesos o tres. Això és el que s'ha de fer també. Aquesta gent, el turisme cultural també és molt important. També a Alcanar, els nius d'ametralladores, els han catalogat i s'han fet com a un atractiu. Nosaltres també en tenim dos, almenys dins del poble. Passes pel poble i no els veràs mai. Nosaltres en uns l'hem aplacat de pedra i hem fet una terrassa dalt perquè la gent vegi tota la badia. I una plaqueta llibre que se sàpiga, però ni és visitable ni la gent ho veu. Hi ha un turisme, és a dir, nosaltres no tenim un centre històric que la gent, a part de la platja, pugui visitar. No el tenim, a l'Ampolla no existeix, no, és un poble molt, molt jove, molt recent. A menys les poques coses que tenim no les mateixem. Senyor Arasa, respecte a aquestes catalogacions i patrimoni. Bueno, a veure, jo crec que el senyor Antonio està parlant de coses que se remunten a fa molts anys i, per tant, no és un balanç de l'última legislatura ni el que estem treballant ara. Per tant, no sé si no ho sàpiguer, potser, perquè encara era jove. Per exemple, l'hotel de Caprovats, quan es va fer, va ser perquè a nivell urbanístic s'havia de fer, era obligat. És a dir, no és que havia un pla general del Perelló i s'havia de complir. Els plans generals i els plans urbanístics s'han de complir. I no va ser un capritxo ni de l'Ajuntament ni ningú. Havia un pla general, que allò era zona hotelera, i per tant s'havia de complir. I els propietaris d'aquell moment van dir o el propi Ajuntament, que veníem d'una segregació i teníem 1.000 pessetes al banc, o nosaltres executem i fem l'obra. Per tant, no diguéssim mentides i no diguéssim coses que no són. L'hotel se va fer perquè s'havia de fer urbanísticament. Jo parlo de cultura, és a dir, a veure, que també fem la setmana cultural i fem la música clàssica i fem els Tres Tombs, que els Tres Tombs també és cultura, i potenciem i ajudem a que un cineasta de l'Ampolla, com és Mario Pons, tiri endavant el Periple i col·laborem amb ell amb diners en la promoció i en la construcció d'aquest documental. Això també és cultura, no és solament una exposició. A l'estiu se'n fan disposicions que col·labora l'Ajuntament, el Saló Parroquial, conjuntament amb el Saló Parroquial, un munt, és a dir, col·laborem en dues escoles que han de pintors a l'Ampolla, que l'Ajuntament deixa el local i es subvenciona, col·laborem amb la Coral perquè funcioni el màxim possible. Per tant, fem cultura, no solament ens hem de centrar en la setmana cultural, que és solament una setmana. I potser una cosa que m'havia deixat abans quan parlem del tema social és que de cara a la pròxima legislatura també parlem del tema este. I que en aquest cas la partida pujarà, i si el senyor Antonio està a la posició, verà que tot la baixa l'any següent, idea que hem reduït, i farem un parc infantil adaptat a la gent minusvàlida.
Això, a la partida, al capítol, sortirà l'any que ve, doncs molts diners. L'any següent que el parc estarà fet, la partida baixarà un 70%. Llavors vostè dirà, és que han reduït un 70% la partida. No, senyor, és que l'any passat vam fer un parc i ara fem una altra cosa. Per tant, a vegades se deixen els números d'una manera, en tants percents, que no s'adapten a la realitat i una mica confundixen la gent i a la gent no l'hem de confundir, sinó tot el contrari, l'han d'informar i ben informada. Molt bé, començat vostè el torn, deixaré un minut per a vostè i un minut per a vostè al final i després ja els donaré també el temps de comiat. Sí que té un minut per si vol rebatre alguna cosa, per un minut, sisplau. Sí, simplement, bueno, simplement el que està dient el senyor alcalde, que un any se fica una partida alta, l'altra baixa, com no se fiquen les partides correctes, perquè això seria una partida d'inversions, i si la fiques a la partida d'inversions, l'any que has fet aquella inversió, evidentment, a l'altre any ja no està, i per tant, no és comparable en aquella partida en la de l'any següent, perquè són partides d'inversions, i no és comparable, però sí que són comparables les partides del servei a les persones, les partides de neteja i manteniment d'urbanitzacions, que, per exemple, aquestes partides s'han eliminat. Hem de tindre en compte que la superfície de les urbanitzacions de l'Ampolla és molt superior a la superfície del que és el casco. Però les partides de manteniment d'aquestes urbanitzacions s'han eliminat. Les específiques, que em dirà que estan ficades entre mig d'unes altres, no sé què, no sé què. Sí, però en aquelles partides s'han eliminat. És per això que no sé de què, quan presenten els pressupostos, ni se'ls miren tampoc, presenten els pressupostos i no saben ni com s'han fet l'any anterior per a tindre la tendència de per a on van les coses. Molt bé, moltes gràcies. El seu darrer minut abans de que tanquessin. Tornem al tema de la aportació social o de les obres socials o del gasto social. Quan tu fas una inversió, el que vol capítol 6 que és d'inversions, però quan tu estàs analitzant, que analitzen que ha baixat, és la funció, i la funció va tota junta. El manteniment més el capítol d'inversió. Dins de la funció va l'aportació, que és capítol 6, l'obra, que és el capítol 6, més l'altre. Per tant, si tu mires la funció baixarà. El capítol és diferent, que és el capítol 6 o és el capítol 2, que són d'obres, o si són subvencions, és un altre capítol. Per tant, sí que es notarà, sí que baixarà. I, bueno, res més, simplement és això, no?, que nosaltres en aquest sentit estem molt satisfets i molt orgullosos de com fem els pressupostos. Els pressupostos són vius i el que no pot haver és una partida i l'administració va canviant i va evolucionant i, per tant, si en lloc d'haver una partida en el mateix concepte per a una urbanització, per a altra urbanització, per al casc urbà, s'unifica una partida i es fica tot conjuntament. L'important és que aquells diners arribin a les urbanitzacions i arribin a cobrir els serveis. I moltes partides sempre són les mateixes, però com deia abans, el pressupost és viu, és dinàmic i, per tant, evoluciona i canvien les partides. I m'excedeix de memòria perquè un dels que he fet tota la vida abans ja era regidor d'Hisenda, els pressupostos i ara com a alcalde soc jo amb el servei d'intervenció. Estem al final. Escolti'm, per què la gent de l'Ampolla ha de dipositar el seu vot a favor d'Esquerra Republicana? No estem parlant de que demani el vot, però sí que faci aquest petit extracte del per què. Sí, bé, jo, per a que només se menja el temps i no em queden coses al tinter, aniré una mica ràpidet perquè m'estan quedant tot el rato partides, per coses per dir. Simplement aniré una miqueta més ràpid i així després, si et queda temps, ho anirem aclarint. Nosaltres entenem que hem patit, durant molts anys hem patit un retrocés i no només econòmic, sinó que aquest retrocés, a més, el volem revertir i creiem que hem tingut una involució de drets. Quins drets? El dret a saber, el dret a estar informat, en definitiva, a ser un ajuntament que sigui transparent i ara no ho és. Hem de pensar que l'últim baremo de la Universitat Autònoma de Barcelona ens va donar un 25%, és a dir, a l'examen vam traure un 2,5%, quan en posta al Canà trau un 10%, que és el 100%, i Camarles un 80%, que és un 8 i pico. Nosaltres durant aquest temps el que hem fet és arribar al coneixement de la ciutadania tot allò que es cou a l'Ajuntament. Volem millorar en qualitat democràtica. Creiem que un canvi és per salut, per bona salut democràtica. Ho tenim que dir aquí. Bueno, jo simplement deixo 5 segons. Però 5 segons, per favor. 5 segons que només fer un prec al senyor alcalde. Que aprofite el temps que veig que és molt curtet, que aprofite ara per a poder condemnar i
i a condemnar l'agressió que va sofrir un regidor del seu ajuntament durant aquesta legislatura precisament per fer exercici de transparència i exercici de legislatura. Molt ràpid, sisplau. Sí, jo demanar un cop més a la gent de l'Ampolla, als ampollers, i als nouvinguts que esteu a l'Ampolla, que ens donés la confiança perquè poguessin treballar com hem treballat fins ara, de fer el nostre poble un poble capdavanter i un poble líder a les Terres de l'Ebre. Som un equip ple de ganes, d'il·lusió, de ganes de treballar i, per tant, seguirem treballant, seguirem fent el possible perquè aquest poble sigui capdavanter a les Terres de l'Ebre, com deia abans, i sobretot el que sí que farem, com hem fet fins ara, és estar al costat de la gent, estar al costat de les persones, que és el que més importa en aquest equip de govern. Molt bé, moltes gràcies. Fins aquí aquest debat apassionant que hem tingut avui amb dos dels representants de l'Ajuntament de l'Ampolla, el senyor Francesc Arassa, en representació de Junts per l'Ampolla, i amb el senyor Antoni Galve, en representació d'Esquerra Republicana de Catalunya. S'han posat damunt la taula tots aquells temes que preocupen, suposo, els ampolleros i ampolleres i que els polítics han d'intentar solucionar per millorar la qualitat de vida dels ciutadans i ciutadanes d'aquesta localitat marinera del Baix Ebre. Els esperem en un proper debat aquest divendres aquí al canal Terres de l'Ebre. En aquesta ocasió és l'Ametlla de Mar. Gràcies, senyor Arassa, gràcies, senyor Galve, i que tinguin molta sort. A tots vostès també gràcies per haver-nos seguit. Feliç jornada. A reveure, adéu-siau. Molt bé.